Fins a finals del mes de desembre, la selecció olímpica de waterpolo de la Xina s'entrena a la piscina de Lloret, preparant els partits de classificació per a les Olimpiades del 2020, que se celebraran a Tòquio. Els membres del combinat xinès afirmen que han trobat moltes facilitats a la vila per la seva estada amb instal·lacions de qualitat i proximitat hotelera i recomanen a altres equips que vinguin a entrenar a Lloret. We chose this town because we found here the best condition for our job, because we have a good hospitality, excellent hotel, very, very beautiful pool. Pool is 100 meters from the hotel and it is excellent conditions for our work. So we can very easy organize training. L'Ajuntament ha ofert una recepció als representants d'aquesta selecció. La seva presència es valora de manera molt positiva com a oportunitat per obrir camí en el mercat xinès en el segment del turisme esportiu. És una molt bona notícia que esperem que sigui la primera. Sempre pensem doncs, que ens podem obrir al mercat xinès. Difícilment ho podrem fer amb el turisme de sol i platja a dia d'avui, però sí que ho podem fer amb turisme esportiu, que per tant ells ens perceben com que estem al costat de Barcelona, perquè realment estem molt a prop, i que per tant doncs, aquí tenim un nínxol molt important que hem de treballar. En total hi ha 24 jugadors que en els pròxims dies disputaran partits amistosos i entrenaments amb equips com el Club Natació Barceloneta, que ha fet una sessió conjunta amb el combinat xinès a la piscina de Lloret.